El domicili és el lloc on ens sentim més segurs i protegits. Evitar possibles perills millorarà la seva seguretat i la dels seus veïns. Moltes vegades, la memòria, les presses i els costums poden jugar males passades i posar en perill la seguretat del propi domicili o de la comunitat de veïns. Hem d'anar amb precaució. A continuació, exposem els casos més típics que faciliten l'entrada de persones alienes a casa seva o bé a la comunitat de veïns. Tancar la porta al sortir de casa només amb una empenta, sense fer doble clau, pot facilitar l'accés de possibles delinqüents. Tanqueu sempre amb doble clau la porta de casa, encara que en sortiu per poc temps. Deixar la porta oberta de la comunitat sense comprovar que queda ben tancada facilitarà que qualsevol persona accedeixi a la comunitat sense permís i una vegada a l'interior serà molt més fàcil poder dur a terme actes delictius com ara robatoris, furts o estafes. Quan marxeu de casa, per anar a comprar al banc o a fer qualsevol altra gestió, assegureu-vos que la porta de la comunitat queda ben tancada. Això evitarà que persones desconegudes entrin sense permís a l'escala. En aquesta situació, la víctima arriba a casa seva trobant-se la porta oberta i decideix entrar amb el risc de trobar-se els lladres a l'interior. Davant d'aquests casos, el risc de patir lesions o sortir-ne malparats augmenten considerablement. Si sospiteu que hi ha un lladre a casa vostra, no arribeu a entrar, marxeu del lloc i truqueu a la policia local al 092 immediatament. Entrar al domicili podria fer que es trobés amb sorpreses desagradables i un risc innecessari. Sí, que és la policia. Mire, que hem arribat a casa i hem trobat la porta oberta. No, tranquil, ja no entrem. Gràcies. Sí? Correu comercial. Facilitar l'entrada a persones desconegudes a la comunitat sense comprovar abans de qui es tracta pot posar en perill la nostra seguretat i la de la resta de veïns. Sí? Sí, bon dia. Correu comercial. Aquí no agafem, correu comercial. Si vol vostè picar, si va a algun pis i vol trucar, aquí no obrim cap correu comercial. No obri la porta de la comunitat a totes aquelles persones que truquin a l'intèrfon amb qualsevol excusa. Si diuen que van a un altre pis i no hi ha ningú, no tenen per què entrar.
dia. Bon dia. Soy Dolores López. Sí, digue'm. Mira, venim de la companyia de gas, que hauria Sí. de fer una revisió de la caldera. Ja, però ningú no m'ha dit res, no he rebut cap carta ni res. Aquestes coses ja ens passen. Li deuen haver trucat quan no hi era a casa. Vale, doncs passeu. El presumpte instal·lador es presenta al seu domicili amb la intenció de realitzar la revisió del gas. Una vegada a l'interior del domicili, canvia una peça de la instal·lació en bon estat per una altra. Al finalitzar, li demana que faci efectiu el preu de la reparació i la revisió. Mira, al final són 150 euros, Dolors. Carai. Sí, bueno, és el preu estàndard, és el preu que sempre fem. De fet, la tarifa de la revisió és aquesta. Carai, doncs sí que està bé. No deixi accedir al domicili a persones sense haver comprovat prèviament l'autenticitat dels instal·ladors, així com de la companyia a la que diuen representar. Demani els carnets professionals, el DNI i truqui a la seva companyia per tal d'assegurar-se que venen a fer una revisió. Les companyies sempre avisen prèviament i per escrit de la data de la revisió. Sobretot, no pagui cap rebut ni doni dades personals, tampoc signi cap document. Davant de qualsevol dubte, truqui a un familiar o bé a la policia local al 092. Sí? Bon dia. Bon dia. Bon dia. La Dolors López? Sí, digues. Mira, som de la companyia de gas, que hauríem de fer una revisió a la caldera. Sí? Ningú m'ha dit res. Ostres, li deuen haver trucat quan no hi era. Porteu el carnet instal·lador? Em sembla que el tinc a la furgo. Sí, sí, a la furgoneta, pot ser. Bueno, de totes maneres, trucarà a la companyia i li preguntaré per què ningú m'ha dit res. Sí, de mentre nosaltres anem a buscar la caixa d'eines i així. D'acord? Vale, d'acord. Vinga, moltes gràcies. Fins ara. Tanqueu sempre amb clau la porta de casa, encara que en sortiu per poc temps. Tanqueu bé les portes, finestres i balcons. Si perdeu les claus, canvieu el pany i feu-ho sempre també si aneu a viure a un domicili on anteriorment vivien unes altres persones. No obriu l'entrada principal a persones desconegudes, pregunteu sempre abans de deixar entrar. Si a l'exterior de l'edifici es fan obres, comproveu que no es pugui accedir als habitatges mitjançant bastides o escales. Desconfieu de les revisions que no hagin estat comunicades amb antelació per la companyia mitjançant un escrit. No entregueu diners ni ensenyeu la llibreta d'estalvis a desconeguts. Alguns delinqüents, utilitzant l'habilitat, l'engany o la picaresca, realitzen tot tipus d'estafes, furts i robatoris. No tenir cura dels nostres objectes personals o fer ostentació d'aquests al carrer ens pot ocasionar una situació de risc. Hem d'estar atents i preparats per evitar situacions desagradables. Com veurem en aquests exemples, els delinqüents utilitzen la picaresca i la força per aconseguir emportar-se els objectes personals de la víctima o bé mitjançant l'engany fan creure, sobretot a persones grans, que col·laboren en una bona causa. D'altra banda, els mercats o centres comercials són llocs de gran afluència de gent on fàcilment podem ser víctimes de furts o robatoris per part de delinqüents o oportunistes que actuaran si descuidem les nostres pertinences personals. Portar la bossa penjada a un costat, al descobert o agafada amb la mà per la nansa, facilita la sostracció i ens fa vulnerables a l'acció de possibles delinqüents.
Porteu sempre la bossa de mà enganxada al costat, si és possible creuada al cos i sempre tancada. Guardeu sempre la cartera a llocs no visibles, porteu els diners necessaris i en cas que un desconegut us abordi al carrer, no expliqueu massa detalls d'on porteu les coses de valor. En aquesta situació, el delinqüent observa com la víctima fa ostentació del collaret i sota l'excusa de preguntar l'hora o alguna adreça, l'estira la cadena d'or que porta al coll. Situar el carro darrere o al costat vostre i col·locar el moneder en una butxaca exterior sense cremallera pot afavorir que algú us el prengui aprofitant la concentració de gent. No deixeu mai el moneder a la vista de tothom si porteu la cartera en el cabàs o al carro. Poseu-la en una butxaca interior amb tancament segur. Un cas típic de furt és perdre de vista el moneder durant la compra o deixar-lo sobre el mostrador quan col·loquem els articles al carro. Escarxofes? Sí. Vinga. Un parell o tres? Sí, posen 3 o 4, perquè com marxem aquests dies, tampoc vull comprar gaire. Molt bé. Anem de vacances, tota Setmana Santa. No ho digui, perdoni. Donar dades personals en públic o explicar els motius o projectes futurs de manera gratuïta ens pot generar maldecaps en un futur. Qualsevol persona pot estar escoltant la conversa i utilitzar la informació obtinguda per actuar durant la nostra absència. Tot el bloc Sí, però seria millor que no ho digués gaire perquè hi ha gent per aquí i vés a saber, mai se sap. Home, jo crec que no, ja tinc compte, però que són els calés, les fosses d'or, ja ho tenim ben guardat sota el llit, no pensis que ho deixem per aquí. Ah, vale. Sí, ja tenim compte. Ja. Vale, si és així, Ja doncs? estic, maca. Vale, merci. En aquesta situació, una noia jove s'apropa a la víctima demanant diners per col·laborar en el finançament d'algun projecte com pot ser l'ajuda a nens necessitats. En el moment que la víctima es distreu per signar el full, la noia aprofita per agafar objectes de valor com mòbils, moneders, carteres o càmeres. Eviteu l'exhibició pública de diners a l'interior de l'establiment comercial o mercat setmanal a l'hora de fer el pagament de les compres. Porteu sempre la bossa de mà enganxada al costat, si és possible creuada al cos i sempre tancada. Guardeu sempre la cartera a llocs no visibles, porteu els diners necessaris i en cas que un desconegut us abordi al carrer, no expliqueu massa detalls d'on porteu les coses de valor. No deixeu mai el moneder a la vista de tothom si porteu la cartera en el cabàs o al carro. Poseu-la en una butxaca interior amb tancament segur. Mai doni dades personals en públic o expliqui els moviments o projectes futurs de manera gratuïta. Fer-ho ens pot generar maldecaps en un futur. Si et demanen col·laborar en una causa benèfica, no cal que es faci al mateix moment. Podeu fer-ho quan estigueu amb un familiar o en una seu oficial. D'aquesta manera, evitareu ser víctimes d'estafes. No faciliteu dades com el DNI o l'adreça a persones que ens aborden al carrer. Eviteu l'exhibició pública de diners a l'interior de l'establiment comercial o mercat setmanal a l'hora de fer el pagament de les compres.
Sovint, adreçar-se al banc a retirar diners o per altres operacions, sobretot durant els períodes de cobrament de la pensió a finals de mes, pot representar una situació de risc. Vostè es converteix en un objectiu molt llaminer per tot tipus de delinqüent. No s'espanti, no tingui por, únicament s'ha de conscienciar del perill i estar atent a la presència d'aquestes persones per evitar que l'enganyin i l'agafin els diners. Analitzem les següents imatges a l'entorn d'una entitat bancària. Songs that he sings, my angel Gabriel. Aquest fet passa habitualment a la sortida del banc. La víctima acostuma a ser una persona gran que acaba de retirar diners. A la sortida es troba una persona que s'apropa i fingeix netejar-li una taca a la roba. Amb aquesta excusa, aprofita per agafar-li els diners que té guardats a la butxaca i marxar ràpidament. I am strong even on my own, but from him I never want to part. He's been there since the very start. My angel Gabriel. My angel Gabriel. Bless the day. Una altra variant és introduir a la víctima en un portal fent veure que és casa seva i una vegada a l'interior aprofiten per treure-li la cartera o altres pertinences personals. Retirar grans quantitats de diners o fer ostentació d'aquests a l'interior de l'establiment us fa ser molt vulnerables davant la presència de delinqüents que aprofiten les facilitats que els hi donem. dia, noia. Mira, necessito 50 euros, però bitllets de 10. No traieu tots els diners de cop per passar el mes. Feu-lo millor en diverses vegades i en petites quantitats. Si hem de retirar una quantitat important de diners en efectiu de l'oficina o bé del caixer, és recomanable que algú de confiança us acompanyi. Guardeu els diners en un lloc sempre segur, sense que estigui a la vista de persones alienes. Portar el PIN de la targeta escrit a un paper i a l'interior de la llibreta no és recomanable.
Qualsevol persona es pot fixar si es troba darrere nostra o bé ens poden sostreure la llibreta i amb el número PIN treure'ns diners del caixer, pagar articles de compra o altres estafes per internet. Memoritzi el número PIN o porti'l en un lloc ben guardat. En cas de perdre'l, faci ràpidament un canvi de número de PIN. Aneu acompanyats d'un familiar o persona de confiança per recollir els diners. No retireu grans quantitats de diners d'una sola vegada si no és necessari. Sigueu discrets a l'hora de sol·licitar els diners a la finestreta de l'entitat. Exigiu també aquesta discreció al treballador. Procureu que no se us acosti ningú massa a prop ni al caixer ni dins l'entitat mentre traieu diners. Guardeu els diners de forma discreta i fora de l'atenció de possibles furtadors. Memoritzeu el número PIN de les vostres targetes o llibretes i mai l'escriviu a la mateixa llibreta. No us deixeu envoltar per desconeguts a la via pública. Vigileu quan traieu diners dels caixers automàtics que hi ha instal·lats al carrer. No és aconsellable que deixeu que cap persona s'acosti i es posi molt a prop vostre. Memoritzi el número PIN o porti'l en un lloc ben guardat. En cas de perdre'l, faci ràpidament un canvi de número de PIN.